soc el Biel de l'Institut Manolguer i hem vingut amb l'assignatura d'optativa a veure les instal·lacions de Ràdio Caldes amb els meus companys. Hola, soc l'Anna. Hola, soc la Leida. Hola, soc Núria. Hola, soc el Pau. Hola, soc l'Albert. I jo sóc l'Arnau, de l'Hora Gosarapa. Soc un company seu, però he vingut igualment a veure les instal·lacions. Sobretot, recordeu, avui a les 6 de la tarda escoltar l'Hora Gosarapa, tant per podcast com en directe. I fins aquí això, no? Vale. Vols dir adeu, Biel? Adeu, passem-nos molt bé. Ja. Sí. Aquí, espera. Say goodbye. I can hear them say that everything inside is all alive. Val, pues res, això és el control de la ràdio on es controlen els micros i la música, amb la taula de so i els ordinadors. Llavors els que fan programa es posen allà dintre. I aquí es posa el tècnic o la tècnica i és el que controla que la nostra veu soni, que soni la música i tal. Val? I llavors, si passeu allà a l'estudi, passeu. Sí, agafa alguna cadira més, si voleu. Bueno, és per ara, perquè veieu una mica com va. Vale, aquí es posen els locutors o locutores. Bueno, si us poseu els auriculars, escoltareu que aquests desendollat. Gol. Sí, ara la veu no sentireu res, però... Vale. Gol de Esther Hernández. Val, pues res, ara pels auriculars escolteu el que està sortint per la ràdio. Sí. Val? Quan feu programa, pels cascos, escolteu el programa, la vostra veu o la música. I també m'escoltareu a mi, que tinc un botó per parlar amb vosaltres, a nivell intern. Val? El tècnic pot parlar amb els locutors, però no surt per la ràdio, diguéssim. Val? I res, aquí teniu els micros i poc més. Allà teniu el rellotge digital i si veieu la llum verda, val? Vol dir que els micros estan apagats. Vol dir que si parleu ara per aquí no surt per antena. Quan s'encenen els micros, la llum es posa vermella. Val? Això està insonoritzat? Sí, aquesta paret, veieu que té aquestes fustes amb foradets? És per tot arreu. Això és el material que insonoritza. Bàsicament fa que el so no surti de l'habitació i que es quedi aquí i sona una mica millor. Val? Si fossin parets normals, de guix o de ciment, el so aquí rebotaria i s'escoltaria molt eco. Val? Aquí no hi ha eco. I res, ara podem provar una mica, si voleu. Sí. Estem aquí amb el... també? Sí, bueno. ¿Cómo canta así? A ver, es mejor lo que cantaba yo. ¿Me escuché una música, por favor? Hola. Hola. Now inside you won't stand for the charade, so just walk away.
optativa de música del IES Manologuer. I bueno, estem aquí amb jo, Vivancos. Jo, que sóc el David. Jo el Dani. Jo el David. I jo, Lucía. I bueno, estem aquí veient i ens estan dient com funciona la ràdio de Caldes. Corten!